Ningú es preocupa de la vida mentre no intenti deixar-la, ni de la mort mentre no s'estigui morint. Evidentment, la seva història va continuar mentre s'estava allà estirat, dormint, i el seu cervell va continuar explicant una història desconnectada del seu jo en les hores de vigília. Un centenar de trilions de neutrins per segon li va travessar el cos. Per a un neutrí, el Tom estava ple d'espai buit, com la distància entre els sistemes planetaris, i era tan immens que, de fet no era allà, almenys no pas per topar-hi. Al capdamunt de les cortines, a la finestreta que donava al rododendre, sense que ell ho sabés, hi havia 3 papallones negre i vermelles que esperaven el final de l'hivern. L'escalfor que les hauria pogut revifar a l'hivern no arribava mai, perquè el Tom no era partidari d'escalfar un dormitori. Era partidari dels mitjons de llana i del vell gerro de pedra per a l'aigua que havia sigut el seu company de llit des de la mort de la June. Sobre el capçal del llit hi havia una massa laberíntica de teranyines com fum suspès, i allà hi havia una aranya, una gran dama que vivia dels àcars i dels porquets de Sant Antoni. El Tom dormia enmig d'un bestiari poblat de coses diferents. Sobre l'armari rústic hi havia tots els documents i papers de la feina que en el moment de jubilar-se va pensar que no podia llençar, malgrat que estava un 99% segur que no se'ls tornaria a mirar mai més, i també a la capseta de luxe que contenia la medalla al valor Scott, malgrat que la medalla en si ja no era allà dins. Fins i tot havia presagiat el contenidor d'escombraries on el senyor Tomelty llençaria aquella paperassa quan ell morís, sense mirar-se-la ni per remei, tot i estar relacionada amb un munt d'històries, dolors, crims, seves notes privades recollides meticulosament sobre assassinats i robatoris que sempre l'havien ajudat a arribar a aquelles percepcions sobtades que el Fleming sempre havia valorat i admirat tant. Escrivies alguna cosa per veure-la del tot per primera vegada. Escrivies i t'esforçaves per capturar-la. Ara, aquests centenars de pàgines vivien al capdamunt de l'armari tosc. Els neutrins també les travessaven, trilions de neutrins, neutrals, indiferents, en el seu camí cap al terra de la casa i cap a la terra mateixa, que també traspassaven gairebé a la velocitat de la llum. Travessaven la ment tumultuosa del Tom, amb tots els seus canals i espurnejos, la ràdio carregada d'electricitat estàtica, i travessaven els dits, miraculosament calmats arran de la visita del Fleming. I travessaven l'ànima vulnerable, una cosa tan gran també que tampoc era allà, almenys no pas per a un neutrí. Però el fet que per a un neutrí el Tom no fos realment allà, demostrava que fos insignificant? Potser Déu el veia? I les papallones, i la mare aranya, i els àcars que lluitaven per la vida i les generacions a la catifa vella? Cert. En els assumptes humans, tots són presers i comiats.